Are you ready? Dames i cavallers, molt bona vesprà i benvinguts al programa Més Esport de Televisió d'Almassora, en el qual avui contem en la visita de Sergio Adell. Sergio, molt bona vesprà. Bona vesprà. Sergio, tenim com a coordinador general del Club Deportiu Almassora de futbol, el qual va ficar-nos al dia ja d'esta nova temporada. Però, Sergio, antes de començar lo de la nova temporada, m'agradaria recular una miqueta. La temporada passada vau tindre novetats, com vas crear la teua iniciativa d'un equip femenino que s'havia oblidat una miqueta del Club Deportiu Almassora. Què tal va estar? En rasgos generals, la dinàmica del futbol femení va estar molt bé aquest any. Van començar, crec que de xiquetes, en 10 fitxes. Al final teníem 15, que és el màxim, i teníem fins a 25 xiques entrenant i provant, i hi havia gent que ja van volia entrenar i fer esport i altres que volien competir. Per tant, va ser un creixement enorme, enorme i exponencial, ja que les dones pues, estan agafant el poder també en el futbol, com en tots els puestos. I bé, pues, este any hem pogut fer ja ara mateix dos equips de femení base, un de futbol 11, un infantil i un alevín. Encara així, estem en procés de crear un altre, encara queda temps i dona l'oportunitat a qui estigui bé en el programa. Sí, disculpa, Raül, per favor, teníem un cartell de captació o no l'havíem portat? Sí, tenim un cartell de captació. Mira, sí, el tenim, perquè me l'expliques una miqueta i perquè les xiques s'animen. Tenim els dilluns o si és dimecres, en el camp de José Manuel Pesudo, de 5 i quart a fins les 8 menys quart, tenim entrenament de xiques. En la primera franja entrenen les alevins, que són les nascudes entre 2012 2013, encara que també tenim 2014, i inclús tenim dos xiquetes ja de 2016, que són prebenjamins, però que també hi poden vindre ja, pues, no n'hi ha equip femení com a tal, perquè és molt complicat encara, però ja s'estan animant també per jugar amb els xics. O per jugar amb els xics, o per anar a l'escoleta directament, o inclús vindre les majors però sense jugar, perquè encara no poden. Però bé, dilluns i dimecres, de 6 i quart a 8 menys quart, entrenen les majors, les infantils, que són de categoria 2010 i 2011, i abans, de 5 i quart a 7 menys quart, entrenaran les alevins, que són les nascudes 2012, 2013 i inclús 2014. Per les xiques que ens puguin estar escoltant en aquests moments, on poden anar a inscriure's o apuntar-se? Ara mateix tenim en pleno funcionament la web de l'Almassora. Tenim una pàgina per escriure, per ficar els seus datos i per fer la sol·licitud d'inscripció. Però també podem anar al camp de futbol José Manuel Pesudo a preguntar i a informar-se, o a la nova sede del club, que tenim una oficina en el carrer Santo Cristo 91, al costat de la Pajareria. Bé, content, perquè quizás quan te vas decidir a dir vaig a fer un equip femení, estaries una miqueta preocupat perquè el joventut, altres... Però ara veiem el resultat, content. Veiem el resultat, content, i no parem, perquè ara mateix podríem tindre les inscripcions tancades i gent que ja no podria entrar, sí. Però seguirem peleant per poder fer el segon aleví femení, que ja està a puntet de poder crear-se. Podem conformar-nos, però no volem. Volem seguir creixent i seguir apostant pel futbol femení. I més encara ara que la selecció espanyola ha guanyat el Mundial, no? És un bon reclam per a que totes les xiques que vulguin apuntar-se pues, tinguin l'oportunitat i puguen competir.
Sí, per lo menos si no d'això, que vagin i que proven, no?, una miqueta. Correcte. Un entrenament o dos, i si els agrada, se queden, i si no, pues a una altra porta. Això ho fem. Venen sense problema, venen, proven, estan en matros els dies que ells vulguin, i quan se decidisquen si sí o si no, se comunica i tan amics tots. Bé, doncs passem un poquet al masculí. El primer equip, o què tal va quedar? El primer equip al final va complir el seu objectiu, va quedar el 8è i va mantenir categoria o pujar de categoria, ja que ara es diu la Lliga Comunitat. La tercera ref, que vam fer nova també, sí. Lliga Comunitat, i l'antiga preferent, que és la que estava en mare, però l'han reestructurat i han fet una lliga entre mig de les dos, de dos grups en vegada de quatre, que se diu la Lliga Comunitat. I este any pues, tindrem la Lliga Comunitat. Esta lliga és una lliga que presenta novetats. Presenta novetats, sobretot de tipus màrqueting, no? I a part de les distàncies, que són més llargues, perquè ja no és tan provincial, sinó que també n'hi ha molts equips de la província de València. Per lo menos la meitat i la meitat. I no res, tindrem... Els partits se retransmetixen en directe, alguns de cada jornada, i inclús, pues, jo què sé, els jugadors tenen que agarrar, l'àrbitre que agarra el baló d'una peana, al final del partit fan una roda de premsa... Ui. Bueno, ui. Estan intentant que el futbol més provincial pues, també tinga una miqueta de... que se'ls vesga per les redes socials. I què tal? Heu canviat d'entrenador, de jugadors... Com el presentes per aquest any que ve? L'entrenador és el mateix, que és David. El seu cos tècnic és el mateix. Ja van complir els objectius, tot perfecte, perfecte, van treballar molt bé. No se'ls pot dir res, tot perfecte. I els jugadors, la base de jugadors, crec que són 14 jugadors, 15 jugadors són el mateix. I vam incorporar pues, Adrián Beltrán, que ara jugarà també, d'Almassora, que ara jugarà també en el seu germà Naïm, i Nacho Lucena, José Peris, un central, i José Peris, un altre a l'esquerre, tenim a Héctor, també un central, i ja està, pel resto són tots els mateixos jugadors que la temporada passada. Bé, anem baixant de categories. El siguent, l'amateur. Amateur, sí que s'ha remodelat una miqueta l'equip, ja que l'any passat va tindre una mala temporada i este any no volen que patisca tant. I s'ha remodelat per complet, el seu objectiu serà estar el més alt en la nova lliga que se diu segona FFCV, que abans era primera regional i estava justet baix de la lliga preferent i ara pues, està dos escalons. Així que l'objectiu a llarg pla seria que aquest equip, l'amateur, estiguera justet per baix de la lliga en la que està el primer equip. És a dir, que si no és este any, el que ve tindrà que pujar. Bé, doncs pues, anem als juvenils i les grans promeses que tenim. Juvenils, l'any passat teníem tres. I l'Almassora està creixent, i suposa per mal o per bé que treballem, no treballarem tan mal, i hem crescut en un juvenil. Tenim quatre, que és una barbaritat. I com a juvenil destacat, tenim el juvenil A, que va pujar de primera a preferent i tindrà un any bonico, interessant, i on tots els xiquets poden formar-se i competir a un nivell dels més alts que podem disputar o que l'Almassora a nivell de massa pot disputar. Per a mi és la màxima categoria. Alguns anys en la nostra història sí que estava el nostre juvenil intentant pujar a una categoria més, però mai ho ha aconseguit. Així que no és el nostre tope, però és una gran categoria per competir. Bueno, seguim baixant. Cadetes, infantils i... Cadetes. I hasta que apliquem a l'escoleta. Correcte. Cadetes, tenim quatre també. A, B, C i D. No parem. Quan vam arribar fa dos anys, no?, la directiva i jo, teníem tres cadetes, tres juvenils, no n'hi havia femení, n'hi havia molt, molt menys futbol 8 i anem poquet a poquet. Cadetes 4, competim dos en primera regional i dos en segona regional. Per desgràcia, l'únic descens que vam tindre l'any passat va ser de cadete preferent i pues, este any tindrem dos en la mateixa categoria, dos en primera i dos en segona. Un equip cadete serà pràcticament tot de segon any i l'objectiu és estar el més alt possible. I el cadete B
que treballen en la mateixa categoria intentant fer un bon any, no patiran perquè tenen un bon equip i faran un bon any també en primera regional, per a veure si l'any que ve podem competir en una categoria més. Seguim baixant. Pel que fa als infantils, vam tindre doble ascenso este any. Va pujar un infantil de primera preferent i un infantil de segona primera. Per tant, ara l'Almassora en aquesta categoria està col·locat on se mereix, on per trajectòria té un en preferent, un en primera i un en segona, que és l'objectiu que se té a nivell de futbol base. Que tinguin una en cada escaló, com a mínim, un en cada escaló. En juvenils encara me falta un i en cadet encara me falta un, però ho aconseguirem, no patisquis. Ja tenim ja els alevins i... Alevins l'any passat tenien 3, este any tenien 4. Benjamins tenien 3 i este any tenien 4. Prebenjamins teníem 2 i este any tenien 3. I l'escoleta, de moment, també tenim més apuntats. I el femení, que pues, tenim un alevi infantil i s'està en creació l'alevin que falta. Estem parlant de molts equips, estem parlant de molta, molta gent. Aixina per damunt, de quanta gent estem parlant? Si l'any passat teníem, crec que 400 i 450 fitxes, doncs este any arribarem a les 500 fitxes segur. 500 xiquets directament, més des de l'escoleta, 40 més, més gent que ja van bé a entrenar i no vol jugar. Estarem arribant quasi al 550, 600 jugadors directament que estan jugant a futbol en el Club Esportiu Almassor. Com se gestiona això? Complicat, molt complicat. Tenim molta feina per davant. I el problema principal, pues, com sempre, és una, el camp de futbol, i dos, els entrenadors. Els entrenadors que tenim, encara estem buscant gent, encara ens falta perfilar, crec que ens falta un o dos que entren, que ens ha costat molt, molt de sacrifici, ja que tots els equips estan igual. La gent últimament no s'anima a entrenar, està perdent la motivació per entrenar i ens costa molt trobar a nosaltres i a tots els clubs, la veritat. Sobre l'estima, no obstant, veig que hi ha molta joventut ja entrenant i tot, s'animen. Els mateixos jugadors del primer equip no te tiren una maneta? Abans sí que era tradició que firmaven en la condició d'entrenar un equip de futbol 8, el que tenia títol. I este any, si també m'estan veient, tenim 4 o 5 jugadors del primer equip en titulació, dels quals només un entrena a futbol base. Estàvem parlant de xiquets i tot, gestionar tot el club, però quanta gent sou dirigint i organitzant-lo? Tenim en primer lloc... Entrenadors i tot. En primer lloc tindrem a la junta directiva, a Esteban com a president, a Guancho com a secretari, a Guancho com a vicepresident, a Javi com a secretari i la junta directiva en Òscar, Maite, Sole i Manolo, Marco. Després estarem un escalonet per baix, Héctor Rojano com a coordinador de futbol 8 i jo com a coordinador de futbol 11. I després, dos entrenadors per equip. Si tenim 25 o 26 equips, no me'n recordo ara mateix, sí, sí, ja estem parlant de quasi 60 persones, o més de 60 persones intentant formar els jugadors com a futbolista. O sigui, que un club ja té quasi 700 persones entre uns i els altres. Un fum de gent. Aquest any, si quan feu la festa aquesta de final no cabreu en el... Em tindré que anar a un altre lloc, però clar, sí. Bé, vaig a fer-te una última pregunta antes de passar quan es comencem les lligues i tot això. Una pregunta que és la gran preocupació que tenen aquestes 500 i pico mares d'aquests 500 i pico xiquets. Quan es comenceu a repartir la roba? Vam començar ahir mateix. Ahir mateix ja se va començar, avui se continua i durant tota la setmana que ve s'anirà citant equipo per equipo perquè vinguin a replegar-lo a la nostra sede i donar-li la roba allà a tots. Com són tants, doncs, durant este mes, ara estem 1 a 1 per organitzar-nos millor
i després pues, ja vindran de dos en dos perquè el més aviat possible tinguem tota la roba tots. Sí, perquè si no, com te descuides, se farà el Nadal o l'Original. Perquè si no, després el que se torna boig sóc jo per repartir camiseta que vaig per ací, camiseta per allà... No, el més aviat possible perquè tots tinguin, podran passar per allà. Bé, el que ara ens interessava també, quan es comencem les diferents lligues, quan està el nostre primer equip, quan es comença? El nostre primer equip, este cap de setmana. Este cap de setmana. Si podem ficar els horaris? Sí, sí. Mira, els tenim ahí. Si vol, que s'aproxima una miqueta més per dalt. Si ell vol, eh? Si Raül avui està amable, molt s'ho aproximarà. Raül, me'l pots ampliar una miqueta? Tenim en primer lloc, tenim el primer equip, la Masora, que jugarà este dissabte 9 a les 7 de la vesprà. Veurem la calor que ens fa, de normal sempre juguem una miqueta antes, però en 30 graus també n'hi ha que comprendre que pels jugadors se patís prou. I aquesta és la primera jornada de Lliga, la primera jornada de Lliga sí, sí. De la nova Lliga Comunitat. Per tant, ahir és quan devem invitar a la gent també a que pot treure's l'abono de soci general, que el soci general són 50 euros tota la temporada, és un preu simbòlic per intentar col·laborar, els jubilats són 40 i els socis joves i els penyistes són 20 euros. En segon lloc tenim l'amateur, que també comença la lliga, que juga el diumenge a les 5:30 en Villafranca. El juvenil A també debuta esta setmana com a primera jornada de lliga i també jugarà el diumenge a les 7 de la vesprà contra el primer toque. El resto de categories encara estan de pretemporada, els juvenils B, C i D ja porten dues setmanes, els cadetes, l'A, el B, també porta dues setmanes, el C i el D comencen esta setmana el cadet no tindrà partit, perquè la seua, bueno, els juvenils comencen la lliga el 20 d'octubre, 22 d'octubre, el cadete A i el cadete B també, l'infantil A i l'infantil B també, i el cadete B, el cadete C i l'infantil C comencen la temporada el 20 de setembre. Oh. I el 20 de setembre, perdó, m'he equivocat jo. Sí. El 20 de setembre comencen tots els primers. I els altres comencen en octubre, la tercera setmana d'octubre. Molt tard. Després de festes. Després de festes. Set setmanes de pretemporada tenen. Els altres han tingut 5 i estos, com comença tan tard, tenen 7. I per últim, vam ahir que tenim el nostre nou equip de futbol 11, l'infantil femenino, que qui vulgui vindre a veure'l, el diumenge a la 1:45 en José Manuel Pesudo. I el que ha pogut veure una miqueta d'aquest equip galevín d'any passat a este, ha pegat un canvi brutal i ja se pot veure, per ser el primer any que jugava bé, este és el segon, ja se pot veure prou cosetes boniques. Això. Seguiràs entrenant? Sí, jo m'encarregue encara... La meva aposta és el futbol femení, damunt que n'hi ha entrenadors que no vol, però entrenar a xiques és més gratificant que entrenar a xics. Però, Sergio, jo veig que és perillós perquè la pata que t'han pegat al xinoll, t'operes ara pronte, no? Ara el de 9 de setembre tocarà entrar al taller. No ho farò. Al taller. Sí, és molt perillós una entrada aixina, però va ser penalti. La van expulsar o no? Va ser penalti, va ser penalti. No, que va, tot el contrari. Les xiques són un amor. De fet, els pares em diuen, hi ha mares que diuen, no, és que tu trates diferent als xiquets i a les xiquetes. I jo, ja, perquè les xiquetes te donen més carinyo i els xiquets sempre van a pillar. Entonces, encara aquestes també, encara que les xiquetes també. Quan agarren confiança, quan agarren confiança. Quan agarren confiança. Al final, quan agarren confiança, se passa. Però no, se nota molt el que canvia d'una temporada a una altra i el que aprenen i són molt més agraïdes, totes. Molt més agraïdes. Per tant, a mi, ara mateix, jo no canviaria a entrenar ningú equip de futbol masculí, ara mateix. Si n'hi ha qui ho prova, també tinc diversos amics que en els quals jo he jugat a futbol i estan entrenadors ara d'equipos femeninos que no canvien. M'agradaria recalcar el tema de socios, vos podeu apuntar en el camp de futbol si aneu,
el Pesudo, i també en la sede, ahí en el Casa de Santo Cristo, al costat de la pajareria, i espereu-vos que mos havies dit, que són quasi simbòlics, des de luego és quasi un almorzar, això, eren, com eren? No s'han canviat des de fa... per un fum d'anys. I crec que són 50 euros i te donen dos passes. No és un 50, són 50 perquè pugues vindre acompanyat al camp de futbol. Quasi que la directiva apareix, ni s'ho espereu, que el que busque és que vaig amb més gent que el traure diners. Realment el que vulguem és que la gent tingui afició i que la gent vingui al camp de futbol, que realment en els socis que té cada club, xicotet com el nostre, no és part d'un pressupost, no? Castelló, tota la massa social, pues, sí que és una gran part del pressupost. Així els carnets de socis no aporten res pràcticament, simplement pues, per ajudar, per poder organitzar millor i per tindre millors jugadors també de cara a les temporades. Parlem de les instal·lacions, o sigui, en tants equipos i tot, traure hores per tots estarà molt complicat. Se va canviar el césped, es comencen pel césped. Està millor el camp? El césped que han ficat, igual que en Boqueres, és una meravella. Dóna gust anar a jugar a futbol allí, com roda el baró, i la veritat que pues, van acertar en Boqueres i han tornat a acertar en Pesudo. Molt bé, el camp de futbol està espectacular. I les instal·lacions, mos falta algo, teniu prou? I ahí, encara que jo soc prou realista, perquè conec com està la situació esportiva en la nostra, soc realista de que mos falten. El principal motiu, tant en futbol com en bàsquet, com en tenis, les xiques abans feien deports individuals, i ara s'ha perdut l'estereotipo que teníem i fan deports d'equipo. Per tant, crec que el bàsquet ha guanyat 3 equipos de futbol de bàsquet femení. Imagina. Però clar, ells en 8 ja fan un equip. Jo necessito el doble. Sí. El balonmano sempre ha sigut la modalitat de futbol de femení d'ací, continuarà. El futbol està creixent d'una manera brutal, el futbol femení. I el masculí no baixa. Sí, no és que no baixa, sinó que va més. Per tant, tenim un greu problema. Som realistes que primer hem d'arreglar el pavelló, que porta tant de temps tot el món reclamant-lo, però els camps de futbol s'han acabat. Ara mateix n'hi ha puesto, però n'hi ha puesto per entrenar a les 4 de la vesprà. I a les 4 de la vesprà... És molt pront. O tots els instituts se fiquen d'acord i acaben tots a les 3. Però és que acabarà a les 3. Tenen que anar-se'n a dinar i després tenen que vindre. És una hora una miqueta que mos pilla. Encara així, nosaltres ja tenim 4 equipos entrenant a les 4 de la vesprà. Perquè sabem que no n'hi ha més. D'on no n'hi ha no se pot treure. Per tant, per a intentar evitar... Bueno, i després el primer equipo i l'amateur entrenen de 9 a 10 i mitja. És a dir, que hem tenint les... Està molt allargada la jornada perquè no mos caben. Gràcies a l'Ajuntament perquè aquests últims anys no mos donaven horaris i estaven pitjor, no podien créixer. I aquest any mos han ampliat el camp de Pesudo des de... Si l'any passat s'obria a les 5 i quart, aquest any s'obria a les 4 menys quart, una hora i mitja, i se tanca a mitja hora més tard. És a dir, han destinat 2 hores al dia per poder donar servei, que és el que reclamaven, que si no acabem, ampliem les hores i donar servei. I ja mos apanyarem nosaltres. Per tant, mos apanyem entrenant a les 4, però sí que reclamarem de... Això és el futbol femení per acabar amunt, i... És una proposta que vam fer quan acaba el col·lapse de Santa Quiteria de acabar-se de construir, on estan ara mateix, darrere del camp de futbol, justet, però entra un camp de futbol 8. Per tant, la nova proposta seria intentar construir un camp de futbol 8 allà darrere. Entonces seria quasi una espècie de segon Boqueres. Boqueres té un camp de futbol 8, diguem, i el de futbol 11, vosaltres tindríeu el pes del mateix. El mateix. I així guanyaries
4 o 5 anys. O 6, va, anem a ficar, guanyaries d'espai. Mm. Perquè si seguim en el mateix pas, no cabrem. No cabrem. Si el futbol masculí se convertís igual de fort en el futbol femení i tenen el mateix dret de jugar a futbol tant un com altres, de tenim que tindre i se servei per a poder donar-los entrenaments. És que crec recordar de que per comentar-vos, quan vam, fa un parell d'anys, dos o tres anys, l'Almassora estava en 300 i pico fitxes. M'has comentat que ja passeu de les 500, és un creixement quasi del 100% i la instal·lació la mateixa. Correcte. No? Les instal·lacions són les mateixes i des de que jo tinc constància hem guanyat un pre-Benjamín, dos Benjamins i un Alevín i dos Alevins femenino, sis equipos de futbol 8, sis equipos de futbol 8, que són un fum. Si n'hi havia dos i tres, cinc i tres, set, si n'hi havia set, n'hem guanyat sis, o sigui, el doble. D'infantils n'hi havia tres, ara tenim quatre. De cadetes teníem tres, ara n'hi ha quatre. De juvenils teníem tres, ara n'hi ha quatre. Per tant, el nostre creixement és molt gran i no donem abast. Sí. N'hi ha que fer instal·lacions i... Bueno, ha entrat un nou govern. Creus que Paco Soriano, el concejal d'Esports, quizás per la seva trajectòria com a directiu, està més obert o ha viscut més els problemes de la directiva, de com traure diners, de com traure hores, pa, d'això, i està més, més amable, diguem. Al final, Paco, jo el conec de molt de temps, perquè vaig estar en ell també en el balonmano, perquè jo també vaig estar en el balonmano. És un xic que treballa, un xic que està pues, predispost a escoltar. A escoltar i a atendre i a intentar solucionar. Si no se pot solucionar d'una manera, s'intentarà solucionar d'una altra. I n'hi haurà moments en què te dirà que no se pot. Però està, almenys es nota que està predispost i que sempre està intentant solucionar, no? I jo penso que el més important és que si la gent vol fer esport, puga fer esport. Perquè no estem parlant d'unes altres coses. No estem parlant de que sí que se tinc que anar de festa o de res. Estem parlant de que si, no, si, se deu, o sigui, si la gent vol fer esport, no puc dir-li jo que no té que fer esport. Ni jo ni ningú. O sigui, hauria de ser o és un dret. Per tant, en este cas, jo considero que està fent molt bona feina i està molt implicat en intentar solucionar els problemes. Jo tinc, si hem tingut dues coses a debatir, les dues coses s'han dit que sí i ha sigut perfecte de moment. Sí, hi ha ni ampliació d'horari, algo, però si ell t'amplia l'horari i tu vas ampliant equipos, al final el pillarà sempre. Al final sempre el pillaré. Això no queda no clar. Això no va canviar, jo aniré per ell. Que va per tu, Sergio, va per tu. Bueno, m'agradaria tornar ja, que estem finalitzant, tornar a repassar el tema de... els equips que juguen este cap de setmana en el nostre poble, en el Pesudo, i que podem anar a veure'ls. No vol pergueu, tenim... Tenim més. Tenim tot el futbol 8. Tot el futbol 8 que juga tot fora. Això tot és una fora. Coseta que sí que tenim que matisar per què. I la gent va que ho sàpiga també perquè diran què passa, per què tots juguen fora el de futbol 8? Tenim una norma interna en este ajuntament en este servei d'esport, en el qual només podem fer un partit de pretemporada en casa. Un partit. Tenim 7 setmanes. 7? Sí, sí. Per tant, hem de jugar 6 partits fora i un en casa. Motiu? Ahorro pressupostari. Ja. Yeah. Me pareix bé i malament. Considero que se pot limitar, però no limitar a un, ja va. Perquè com sí. En este cas, 7 setmanes, al final els pares diran, me n'ha anat a Vall d'Uixó, me n'ha anat a Onda, me n'ha anat a Benicàssim, que no es tinguin que enviar a Benicarló i no juguem ningú en casa. Pues perquè sàpiguen el motiu, no és cosa nostra. Per tant, tenim tots els equips de futbol 8 en funcionament. Els 4, els 5 alevins, els 5 benjamins i els 3 benjamins. I, com no he recordat abans, que no ho he dit tot, de no acabat, tenim partits el dissabte de matí, a les 10 l'infantil A,
Ja les 11:45 el KDTC, per la despra jugarem en un juvenil i en el primer equipo. Juguem a les 4:30 i a les 7. El diumenge pràcticament tot el dia. Començarem a les 11:30 en l'alevín femenino i acabarem en el juvenil A a les 7 de la vespre. Així, tenim tot el diumenge, un diumenge d'estos que la gent no sap què fer, pues el diumenge al Pesudo. Allí una cerveseta o un guardavia, o que sigui un guardavia. Correcte. I a veure el nostre esport. Pues molt bé. Sergio, apliquem al final algun missatge pels nostres veïns. Que estem molt agraïts. Estem molt agraïts per la gran resposta que tenim any a any. No estem creixent, estem més forts que mai. Estem tenint millors equipos, estem tenint millor cantera, tot, perquè ja t'he dit que este any crec que se n'han anat a equips superiors, perquè han, no més isos, perquè han pogut anar sent més, dos o tres. És a dir, estem començant a que ja tenim un cert nivell així. Un equip de futbol 8 competirà en els millors, de tots. O sea, en el millor Castelló, en el millor Villarreal, en el millor, sí, en els millors. Per què? Perquè estem intentant tindre una bona base, no un primer equip. Primer equip, jo no m'encarregue del primer equip. Sí. El primer equip que s'encarregue un altre. Jo m'encarregue d'intentar que els nostres equipos siguen forts, que siguen, tenim una bona base i que no hi ha una fuga de talentos. Per tant, seguirem lluitant en l'ajuda de tots i la confiança. I evidentment hi haurà problemes durant tota la temporada, hi haurà coses que no els agrada a tots, queixes, però ja t'he dit que tant jo particularment com a tot el resto, com a Héctor, com a tota la junta directiva, això se fa per el bé de tots. Jo sempre ho dic, que tu tindràs una visió d'un equip. El pare té la visió del seu equip, però n'hi ha 26 equips en 20 jugadors, en 500 persones, que cada una veu el que ell considera, no veu el punt general. Per tant, paciència en tot el que passe, en tot el roïn, però segur que tot el bo que passe i el que aprendran els xiquets, el bé que s'ho passaran i el a gust que estaran aquest any, penso jo que compensarà tot. I sinó que les decisions que se prenguen són sempre pel bé del Club Esportiu d'Almassora i no en benefici d'un equip o dos equips. Sempre mirem en perspectiva global. Bé, Sergio, jo me resta felicitar a aquesta gran directiva per tot el que estan fent, a tu particularment per aquest gran treball que estàs realitzant i fent que creixi cada dia més el nostre Club Esportiu d'Almassora, i desitjar-te que aquest xinollet que van a ficar-te de plàstic que funcione i que puguis entrenar ja pronte i estar amb les xiques ahí i portar-les a lo més gran. N'hi ha una carrera d'ací poquet, que estava apuntat a córrer a l'Almassora i bueno, no podré anar a córrer, no passa res. Bueno, sempre hi ha una cadireta de rodes. De rodes, anirem. Sergio, moltes gràcies per estar amb vosaltres. Moltes gràcies. I a tots vosaltres, amics i amigues, moltes gràcies per estar ahí. Sigueu feliços i en recordeu-vos, este cap de setmana teniu una cita en el camp de Pesudo per veure tots i seus partits i sobretot el primer equip, el debut. Vos esperem. Hasta luego. Are you ready? Ready.